Minion pivota per escapar. Atenció, que vol intentar plantar cara. No poden amb ell, quin mal que té. Que acabarà amb la vida potser dels dos. Pot ser un 2 contra 1. Acaba amb Panamani, es flaceja. Acabarà amb el Red, també amb el Gangplank. Que ja han anat cap aquí a zona. L'han centrat una mica, però se reseteix els troles una mica. Arriba també el TP d'aquesta fiora, que no és el millor de tot. La mare que em va parir! Mare meva, el combo que acaba de fer a Mumu i el cataclismo, la lluvia de bala d'un man de Belé que gira una mica la timfa, et fa bastant de mal. Ai, la cabra que comença a venir al beat que només impacta damunt d'un membre. Xintau que comença a fer molt de temps, el focus que és bastant bo, no pot acabar amb la vida. Ai. De moment aquesta Serafina arriba també amb no. La mazaixat d'un que s'emporta pet i una kill ara per Cremosa, pot ser la segona perquè Chopista també molt d'habilitat. Serà una triple kill per aquest Chaco. Gira la fight Cremosa i això hauria de ser ànima infernal per ells. L'ha liat una mica pet i posant-se al mig d'aquest Mordekaiser que no compta amb aquesta definitiva. S'emporta la quadra, podria emportar-se la penta. S'emporta Mordekaiser la vida de Zixi. Tindrem penta, digue-m'ho sí o no. La passiva que pega molt. Penta kill! Que s'emportarà petit.